És un dia molt especial perquè totes les escoles de dansa, que realment totes tenim el mateix objectiu, totes les persones que ballem tenim com els mateixos sentiments, doncs és el dia de trobar-nos i ensenyar-ho a tot Vilafranca i a tots els pobles de Catalunya. O sigui, és el dia que realment hi ha calor entre les escoles, totes ens donem suport. És el dia de la dansa, o sigui, bàsicament és l'aparador. Doncs l'objectiu és aplegar una mica aquesta activitat de dansa que hi ha, que es viu a Vilafranca, on hi ha moltes escoles de dansa i hi ha tradició de sortir al carrer i celebrar el Dia de la Dansa. I al voltant d'aquesta data, justament del 29 d'abril, que és el Dia Internacional de la Dansa, doncs construir un festival amb vocació local, està clar. De moment és un espectacle molt adreçat al públic de Vilafranca o la gent que vulgui venir fins a Vilafranca, programant espectacles professionals i amb una marca de la casa, que és que convidem un coreògraf o una coreògrafa que d'alguna manera incorpora els ballarins no professionals a Vilafranca a través de tallers. Això ho hem fet amb en Miquel Barcelona, ho hem fet amb la Laura Olivella, i intentant anar creixent tant com puguem dins d'aquesta vocació que dèiem de dedicar uns dies a veure que tothom pot ballar, que hi ha moltes menes de dansa i, com és el cas d'aquest dansòmetre que acabem de celebrar, si a més hi ha l'oportunitat de combinar una companyia consolidadíssima com és la Taimada, una companyia d'aquí de Vilafranca, amb una companyia també de Vilafranca molt jove que ha estrenat el seu primer espectacle, que ha sigut l'Unes Rojas Llenes, doncs és la quadratura del cercle. Mando espero al nombre quien yo quiero tras los cristales de alegres ventanales. És preciós, és superguai, superguai, és una aposta cultural molt bona que tant de bo tingui llarga vida i cada any més gran i millor, i realment es disfruta molt, es nota que és una setmana cultural amb potència. Jo crec que els ballarins tenim molt aquesta visió, bueno, també parlo per mi, de tot allò que no sabem expressar en paraules, doncs ho expressem amb el moviment. I llavors també el moviment és una cosa que tu pots interpretar d'una manera i el Nil pot interpretar-ho d'una altra. Llavors és com una manera molt bonica de parlar i de poder explicar el que tu vulguis.